Bé, bona tarda. Comencem la roda de premsa amb en Lluís Carrillo. Sí, esperem. Ja, home. Hem d'esperar. No, Llavors, deixa un moment. Surt de fora a pressionar-lo que entri, ja està. Està fent l'Oriol. Bueno. Jo no pressiono ni tant. Vull dir, això ho borraré. Fent mil, la lliga. Ja em va haver de tots els partits de casa, no? És un diferent. Bueno, a la intimitat, però... Espera't, m'agenollo perquè gairebé m'he d'agenollar. 43 punts en 31 jornades. Bon partit, però ja saps que jo sempre vaig a buscar una miqueta la llaga. Què ens han fet patir aquestes dues jugades, eh? Però tot i així, un partit molt bo. Està clar, sabíem que jugant contra un dels millors equips de la categoria, ja ho havíem dit a la prèvia, és un equip que té molta combinació de joc, que tenen molt joc associatiu, i sabíem que havien de patir. Si se'ns havia ficat bé el partit, jo crec que la primera part hem estat molt i molt bé. Jo crec que el resultat de la primera part s'ha quedat curt i la segona part ens ha tocat patir. Òbviament, és un equip, ja ho torno a dir, és un equip dels més forts de la categoria. Des del punt de vista del plantejament, un canvi respecte al de la setmana passada a Mallorca, entre Basset i León per Arturo, això sí, com hem anat explicant, adaptat a les característiques del rival. Avui no ho ha deixat fer el futbol combinatiu del Lugo, sobretot evitant que combinessin el centre. Sí, està clar, ho vam dir-ho, que havíem d'intentar que ells no tinguessin la pilota, perquè ells amb pilota són molt perillosos i sense pilota pateixen molt. Bueno, jo crec que la primera part, torno a dir, hem fet una de les millors primers parts des que portem de Lliga i torno a dir, jo crec que el 2-0 ha sigut curt. I llavors a la represa hem tingut la sort de fer el 3-1 ràpid i bueno, el 3-2 ens ha ficat una miqueta d'incertesa, però bueno, jo crec que l'equip ha treballat molt bé i ha sigut patir fins al minut final del partit. L'estratègia un altre cop. Sí, està clar que és una de les coses que millor treballa aquest cos tècnic. L'estratègia ens està donant molts de punts i bueno, continuem fent gols d'estratègia i molt contents per això. Quin valor li dones a que Ruimán s'estreni i sobretot a que marquin els dos davanters? Sergio León ja s'escampa cap al set i Querol marca el segon amb un gol característic de Querol pràcticament. Bueno, ja ho van dir en el seu dia, no estaven preocupats perquè no marcaven, perquè sabíem que els nostres futbolistes tenien gol, el problema és que la pilota no teníem la sort de que pogués entrar, però no estaven preocupats, sabíem que qualsevol jugador de la plantilla està capacitat per en qualsevol moment ficar-la dintre, llavors contents perquè hagin marcat els puntes, però com si hagués marcat un altre futbolista. Particularment la última, 43 punts. Bueno, queden 7-8 punts per la mítica 50-51 que ens donarà la permanència segura de la categoria i bueno, queden 11 finals i en aquestes 11 finals hem de fer aquests 7-8 punts que ens queden. Molt contents i a disfrutar avui i demà ja tornem a començar a pensar en el recinte de Santander. Aquesta lliga, pel projecció que porta, no se'n necessitarà el 50-51 i que ara sí que es podria obrir a tocar el que sigui el compte? Bueno, sí, estem a dos partits i una mica més per poder aconseguir aquesta distància. Que si no s'arribarà al 50, ja veurem. La final de temporada, els equips de baix sumen molt. Avui, si no vaig errat, l'Albacete ha guanyat el camp del Valladolid. Bueno, doncs aquí s'està veient que és una categoria molt i molt complicada on qualsevol pot guanyar. Llavors nosaltres el que hem de fer és estar molt concentrats com estem fent tots els partits, entrenant al màxim, lluitant totes les pilotes com si fos l'última d'un partit i a veure si arribem a aquesta mítica i esperançada xifra de 50-51 punts. Jo crec que no és gaire difícil perquè sabem, ho hem passat molt malament. Sabíem que estava en una situació molt delicada i els jugadors són molt conscients. I nosaltres, encara que pugui semblar que no és veritat, no mirem la part de dalt. Estem mirant la part de baix, som conscients de que hem d'intentar que aquesta ratxa, aquesta dinàmica positiva que tenim, d'estirar-la al màxim i bueno, ja es veurà on arribarà el Llagostera. Una pregunta més? Sí, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies.